nosaltres, des que ha començat aquesta crisi sanitària, sempre vam tenir, no, aquest pensament, no, de com podríem participar per ajudar a les persones, a la ciutadania, sobretot al sector sanitari d'aquest país, perquè creiem que nosaltres com a immigrants que estem vivint aquí, nosaltres volem i hauríem de participar al desenvolupament d'aquest país. I per tant, des que ha començat aquesta crisi, nosaltres vam començar a pensar de com podríem aportar el nostre gra de sorra per ajudar a la gent. I el que hem decidit, doncs, com que molta gent de nosaltres som costurers, doncs, i teníem també el taller per produir tots els productes que estem venent tant a la nostra botiga física com la d'online. Teníem maquinàries, teníem 18 màquines industrials i un equip suficient per fer aquesta producció, no? I quan ha arribat aquesta crisi, nosaltres vam desmuntar la nostra botiga i hem començat a produir mascaretes, bates i gorros de metge. I que vam començar amb una tela pròpia que teníem, però després ens han contactat empreses privades que han volgut donar-nos més teles perquè puguem fabricar més quantitat, no? I distribuir-los als hospitals i les entitats també que tenen necessitats d'aquests productes bàsics per protegir-se d'aquest virus, no? I doncs ara mateix estem produint bates per l'Hospital de Granollers, que ens estan dient que estan gastant cada dia 2.000 bates i que necessiten ajudar urgentment, ho estan demanant a l'estat espanyol i que no estan tenint cap resposta i per això estan demanant que tothom que pugui ajudar-los que comenci a fabricar aquestes bates. Ens han portat una gran quantitat de plàstics perquè ells encara no tenen aquest producte que és una tela que hauríem d'utilitzar per fer aquesta roba. Però bueno, ara amb el plàstic també serveix per resistir aquests temps. Per tant, aquests dies estem produint entre bates i mascaretes. Les mascaretes per les persones més vulnerables que no tenen recursos per anar a comprar a les farmàcies i bates per aquest hospital de Granollers. Que estem fent una crida per demanar a totes les empreses que ens pugui fabricar i fer una donació de teles per fabricar bates i mascaretes, perquè ara mateix hi ha una necessitat enorme tant a l'Hospital de Barcelona com de Granollers, perquè de Granollers ara mateix ens estan demanant 2.000 bates per poder almenys resistir aquests dies. Per tant, estem demanant que les empreses que ho puguin fer arribar aquest producte que ho facin de manera voluntària. Però també, per l'altra banda, estem fent una campanya de banca alimentari manté per ajudar a tots els nostres companys que depenien del carrer, que segueixen depenent del carrer per subsistir i ara mateix, per culpa d'aquesta crisi, no han pogut sortir ni exercir les seves activitats. I per tant, per poder ajudar-los, hem llançat aquesta campanya de demanar aliments i que tots els que recollim els anirem distribuint a les cases d'aquestes persones. Per tant, agraïm molt tot el suport que estem rebent per tot arreu, perquè hi ha una solidaritat enorme, que molta gent ens està cridant per tot arreu, ens estan fent servir tant transferències com també aliments, i això també és d'agrair, perquè sense aquesta solidaritat tampoc no podríem sortir d'aquesta crisi, no, conjuntament. Per tant, seguirem treballant perquè ningú es quedi enrere. Que nosaltres, des que hem arribat aquí, sempre hem patit dificultats, hem tingut
O sigui, des de que hem arribat a Espanya sempre hem tingut dificultats per exercir el nostre labor, no? Aquí hem arribat amb ganes de treballar, de buscar manera de millorar la nostra vida, etc. Però trobem traves que ens està impedint exercir els nostres drets i aconseguir una vida millor. Per culpa de la llei d'estrangeria, les persones migrades han hagut de passar un procés molt llarg per poder aconseguir una vida millor. I clar, ha arribat aquesta crisi sanitària i que tot s'ha empitjorat, diguem-ne, no? I que ara mateix no estem parlant de sortir, de córrer davant la policia o de passar tot el dia buscant vendre un bolso o una samarreta, sinó que ens hem de quedar a casa nostra i, bueno, si les persones que tenen casa, hi ha persones que no tenen casa i estan quedant a altres centres, etc., i que no han pogut exercir les seves activitats. I això ha fet que ara mateix la situació està al límit i que creiem que això, un cop acabi aquesta crisi, el govern hauria de prendre i buscar una manera de que aquestes persones que no tenen ni treball, ni documents, ni llar on viure, buscar de millorar la seva situació, perquè no podem esperar fins que arriba una crisi per pensar aquesta gent, no? Ara mateix hi ha molts companys que estan a alguns centres per passar aquest confinament i que creiem que això s'ha d'acabar. Des que hem arribat aquí, la majoria de les persones immigrades que han arribat a Espanya sempre topen amb la llei d'estrangeria, que és una llei racista que està traient tots els nostres drets per poder exercir les nostres llibertats, no? Com a qualsevol altra persona, perquè creiem que és una llei racista pel fet de que aquí els immigrants, quan arriben aquí, han d'estar 3 anys per poder començar a regularitzar la seva situació social i que durant aquests 3 anys no tenen cap possibilitat de treballar. I això per nosaltres és una llei que està discriminant de manera brutal a les persones i no està respectant els drets humans que la Declaració Universal ha establert, com que tothom té dret a circular i de decidir la seva residència en qualsevol altre lloc del món. Però pel fet de ser una persona negra, creiem que hi ha una discriminació cap a nosaltres, perquè no pot ser que una persona europea, quan arriba a Àfrica o a Senegal, el dia següent pot aconseguir treball, pot fins i tot viatjar en qualsevol moment a Senegal sense necessitat de demanar visa ni res de gènere. I, en canvi, nosaltres, quan volem venir a Europa, ens fiquen moltes traves per no deixar-nos entrar. I això és la que està provocant que les persones agafin les pasteres, agafin els camions, tant via marítima com pel desert, per arribar a Europa. I hi ha molts morts, com tothom hem vist al mar Mediterrani, que s'ha convertit en un cementeri, i això creiem que Europa s'està mirant cap a altre costat com si no fos res, no? Com si fóssim pedres o animals que estem morint al mar. Per tant, creiem que hi ha una segregació que per part d'Europa, que per una banda està donant un discurs, no? Positiva cap a respectant els drets humans, per l'altra banda està fent polítiques brutes per
per no complir tots els nostres drets que hauríem de tenir com a qualsevol persona.